Amb l'objectiu de promoure l'ús del català al comerç local, l'Ajuntament de Sabadell, en col·laboració amb el Consorci per a la Normalització Lingüística i el Departament de Política Lingüística de la Generalitat, han impulsat el pla Ofercat, basat en l'estudi Ofercat que analitza la presència del català en l'àmbit comercial a les ciutats. Un estudi que mostra que, en general, a Sabadell hi ha uns bons números pel que fa a l'ús del català als comerços, però que es poden millorar. Per fer front a la davallada de l'ús del català, tots en som responsables, tots i cada un de nosaltres en som responsables, de manera individual, de manera institucional, totes les organitzacions, però també cada persona quan manté el català i quan defensa la llengua en tots els àmbits del seu dia a dia. Per poder incrementar l'ús de la llengua catalana als comerços sabadellencs, des del Consorci han impulsat el Pla Ofercat, centrat en accions formatives, informatives i de sensibilització, centrades sobretot en sectors amb més necessitats com l'hostaleria i la restauració. Un dels programes de la iniciativa és el Comerços Aprenents. Incidir molt en el programa dels Comerços Aprenents, que és un dels programes que ens està funcionant. Aquest programa dels Comerços Aprenents té la característica que són 15 sessions de 15 minuts que es fan en el mateix comerç, i són unes sessions que consten tant de continguts gramaticals com de lèxics adreçat al comerciant. L'objectiu del Pla Ofercat és aconseguir una mínima competència en llengua catalana oral en persones que treballen de cara al públic.